L'Espanyol B, carregat d'urgències, va sortir a totes al camp d'esports enfront d'un Lleida, al qual un cop més li costava arrencar en un partit a casa. Aquesta bona oportunitat de l'exespanyolista Luismi, ja passada la mitja hora, seria la primera dels locals. Però poc després arribaria el 0-1, després d'aquest servei de cantonada. Marc Pedraza acaba desfent l'embolic per avançar el seu equip en el minut 36. La segona part va tenir un desenvolupament idèntic. Les primeres ocasions van ser per a l'Espanyol, com aquest xut de Jordi Gómez, però a la mitja hora arribaria aquesta bona oportunitat de Queco. A diferència del primer temps, però, després de l'ocasió lleidatana vindria el gol de l'empat, també de Francesc Martínez, Queco, més hàbil que ningú en el llançament d'una falta. I atenció al paradoxal final del partit. L'àrbitre expulsa Gerard Rovira, que ja era a la banqueta. Segons l'acte, per dir a l'assistent que fàcil que és xiular a l'Espanyol. I 5 minuts després, el col·legiat, Segués Oscoz, va xiular aquest penal sobre Jordi Gómez, molt protestat pels locals. Javi Márquez el va fallar en primera instància, però acabaria marcant l'1-2. Era el minut 93. De haber empatado a 1 de ida y vuelta, pero como alegría, y eso sí, yo tengo mis dudas de que para pitar un penalti en el minuto 94 tienes que estar muy seguro de que és penalti. Per mi ha sigut un penal claríssim. El Jordi arriba primer a la pilota i sembla que és el Povedano, no pot frenar la inèrcia i el d'arriba. També, paradoxalment, el Lleida va perdre el primer partit a casa contra un Espanyol que encara és en zona de descens.